Bé, bon dia. Doncs anem a començar aquesta compareixença davant de mitjans de comunicació. Bé, per informar-vos de les actuacions que des de Solidaritat Catalana per la Independència portarem a terme per continuar amb la campanya de suport a tota la mobilització social del No Vull Pagar, que en aquests moments està omplint els peatges del nostre país, de persones valentes, coratjoses, honestes, que quan arriben expressen la seva voluntat de no voler pagar per més temps uns peatges abusius, discriminatoris i que ja des de l'any 2004 havien d'haver desaparegut del nostre país per l'amortització de les autopistes de pagament. Ja són centenars de persones les que estan portant a terme aquesta pràctica amb la voluntat d'acabar definitivament amb els peatges a casa nostra. I és en aquest sentit que des de Solidaritat Catalana per la Independència ens afegim entusiastament a la iniciativa de prou peatges del moviment civil, del moviment social per acabar amb els peatges en el nostre país. Ens afegim el proper 1 de maig de l'any 2012, el proper dimarts, el primer no vull pagar popular, és a dir, a la mobilització social que mobilitzarà centenars, milers de vehicles el proper 1 de maig amb la voluntat de treballar per acabar els peatges a Catalunya. I és en aquest sentit que hi haurà mobilitzacions als peatges de Vilassar, de Martorell, de Mollet, de Manresa... Girona Sud, Figuera Sud, l'Hospitalet de l'Infant i els túnels del Garraf. És a dir, una mobilització molt important que en aquests moments ja s'organitza en vuit peatges al nostre país i que pot anar a més si en els propers dies hi ha més col·lectius que organitzin aquestes mobilitzacions en d'altres peatges i que ha de servir per fer un primer No Vull Pagar popular, és a dir, que totes aquelles persones que col·lectivament vulguem fer el No Vull Pagar ho puguin fer amb la seguretat que seran acompanyades per centenars de vehicles que al seu costat també estaran portant a la pràctica aquesta actuació. El que volem és demostrar que és una pràctica viable, que és una pràctica que no té cost per l'usuari. En aquest sentit, ara ja hem vist precedents que des de l'any 1990 que no estan pagant aquests peatges i que n'hi han estat multats perquè no està reconegut en el reglament de circulació com a infracció al no pagar un peatge, ni tan sols pel fet de passar amb la senyal lluminosa en vermell, atès que aquella senyal lluminosa no és un semàfor, és una senyal lluminosa d'una empresa privada equivalent a la que pugui ser la senyal lluminosa d'un túnel de rentat o la que pugui ser la senyal lluminosa d'un pàrquing, és a dir, és purament un element indicatiu per a la pròpia empresa però que no està regulat en el codi de circulació i amb aquests precedents el que ens demostra és que aquesta pràctica es pot portar a terme, que té un cost molt limitat per a les persones que així la portin a terme i, eh, per contra, permet una enorme capacitat de resposta per part de la ciutadania i amb la voluntat que finalment Avertis desmantelli tots els peatges que té instal·lats al nostre país i que entre els anys 1998 i 2004 ja van finalitzar les concessions i per tant aquests peatges havien de ser gratuïts. És en aquest sentit que des de Solidaritat, òbviament, col·laborarem amb aquesta iniciativa i l'organitzarem conjuntament amb la plataforma Prou Peatges, amb el moviment social Prou Peatges perquè tingui el màxim de repercussió. També volem fer públic que des d'avui hem obert un correu electrònic assistenciajuridica.cat, un correu electrònic des del qual respondrem tots els dubtes que pugui haver-hi de tipus jurídic i donarem assistència a totes aquelles persones que ens la demanin via correu electrònic. Hi ha un equip d'advocats que altruïstament s'han ofert per ajudar a tots els ciutadans que tinguin dubtes sobre aquesta pràctica que tinguin dubtes jurídics sobre eh, les repercussions que té, que ja expliquem doncs que són inexistents, i poder donar a través d'aquest servei d'assistència jurídica suport, tranquil·litat a la ciutadania perquè puguin portar a terme aquesta pràctica. I també, evidentment, des d'aquest servei d'assistència jurídica, farem front i presentarem denúncies contra qualsevol abús, contra qualsevol il·legalitat que l'empresa Avertis vulgui cometre. Si a l'empresa Avertis vol retenir ciutadans, els denunciarem per detenció il·legal. Si l'empresa Avertis no tracta adequadament els usuaris d'aquestes vies, que ara són de pagament, però que ja des de l'any 2004 havien de deixar de ser-ho, rebran la corresponent denúncia per part de aquest servei d'assistència jurídica conjuntament amb els ciutadans que així vulguin portar a terme aquesta pràctica. Volem donar seguretat jurídica a tota aquesta activitat, a totes aquestes iniciatives que estem portant a terme. D'altra banda, reclamem, reclamem ja de forma clara, amb insistència, que duna vegada per totes els diputats al Parlament de Catalunya tornin als teleatacs que paga el poble de Catalunya, és a dir, que deixin de pagar els peatges amb els diners del poble de Catalunya, que tornin als teletacs, tal com ven fer els diputats de Solidaritat Catalana per la Independència. És absolutament inadmissible que en aquests moments hi hagi partits polítics que s'omplen la boca que s'ha d'acabar amb els peatges al nostre país mentre es paguen els peatges amb els diners del poble de Catalunya, a través dels teletacs que paga el Parlament de Catalunya amb pressupostos públics finançats pels impostos dels ciutadans del nostre país. No tenen cap credibilitat aquestes iniciatives i coneixem que aquest mateix matí hi ha un determinat partit polític, Esquerra Republicana, que està fent eh, iniciatives o informant a la ciutadania sobre iniciatives en la línia d'acabar amb els peatges del nostre país, però alhora els peatges que ells paguen no els paguen ells, ho paguen els ciutadans de Catalunya a través dels teletacs del Parlament. I això, evidentment, és una contradicció que creiem que per més temps ja no es pot mantenir. I en aquest sentit el que encoratgem és el poble de Catalunya a continuar amb aquesta dinàmica, ens en sortirem, és una batalla que anem a guanyar, és una batalla que ens hem proposat guanyar i que anem a guanyar, hi ha precedents, avui mateix apareix en alguns mitjans de comunicació com a Galícia el poble va aconseguir que es desmantellés un peatge absolutament injust i que es va fer amb una pràctica molt similar a la que estem portant a terme tots plegats, a través de vídeos que es penjaven a internet i a través de la mobilització a la xarxa. Aquesta batalla l'anem a guanyar i anem a aconseguir que Vertis desmantelli els peatges que en aquests moments té instal·lats al nostre país i que impliquen que hagin pagat les infraestructures, és a dir, aquestes autopistes de peatge, més de 20 pagades, algunes d'elles, els ciutadans de Catalunya, amb tots els peatges que durant quasi 40 anys, alguns d'ells, hem estat pagant al nostre país. És absolutament inadmissible que això continuï en la situació en la que està. Per tant, anem a donar suport a les mobilitzacions del primer de maig, anem a organitzar els nostres adherits, anem a mobilitzar-los perquè donin suport a aquesta iniciativa de prou peatges, a tots aquests peatges que jo abans he mencionat, hem obert un correu electrònic assistenciajuridic.cat perquè tots els ciutadans que tinguin dubtes s'hi puguin adreçar i els donem la seguretat jurídica corresponent i demanem a tots els diputats del Parlament de Catalunya que tornin al teletac que paga peatges a través dels impostos que paguen els ciutadans del nostre país. El poble de Catalunya no vol continuar pagant peatges als polítics que ja tenen les seves dotacions econòmiques per dietes i que, a més a més, ja tenen partits polítics que si volen els seus partits polítics pagar-los els peatges, que ho facin. O que es posin al costat del poble a fer insubmissió als peatges. És a dir, que facin com el poble, o que paguin com el poble, o que facin insubmissió i no paguin peatges com el poble. Però prou privilegis al nostre país. Si tenen alguna pregunta... És que els peatges de la Generalitat també estan amortitzats, la gran majoria. Per exemple, el peatge de Montgat, Mataró, o el peatge de Palafoix, és a dir, són infraestructures que estan àmpliament i abastament amortitzades. En aquests moments, tots els peatges estan amortitzats. En algun cas, encara no ha acabat el termini de la primera concessió, però els beneficis que ha aconseguit l'empresa Verdis en tots aquests anys superen abastament el cost inicial de la infraestructura. Per tant, estem davant d'una situació absolutament insostenible. I respecte a alguna via de nova construcció que pot haver-hi algun peatge a l'ombra, evidentment el que s'ha de recalcular, s'ha de recalcular quins són els beneficis que s'ha a aquesta empresa, que amortitzen els peatges a un termini molt inferior del que en el seu moment es va fer a la concessió i per tant s'està convertint en un sistema lucratiu que està atorgant uns beneficis desorbitats a aquesta empresa que va repartir 1.400 milions d'euros en eh, beneficis. Però pel que són concretament els peatges en barrera, en aquests moments estan tots amortitzats al nostre país, potser amb alguna excepció, però eh, els troncals, els més importants, eh, estem parlant de Garraf, estem parlant de Martorell, estem parlant de Girona, estem parlant de Mataró, estem parlant de La Roca, estem parlant de Mollet, que estan absolutament amortitzats. D'altra banda, eh, l'única excepció que podria haver-hi és pel que són el transport de mercaderies de pas pel nostre país. És a dir, no pels transportistes del nostre país que fan desplaçaments interns, però per eh, transport de mercaderies de pas pel nostre país, és a dir, on el punt d'origen i de finalització del transport no és Catalunya, en aquest cas es podria eh, pensar en algun tipus de peatge específic per a aquest transport de mercaderies, però és l'únic cas. Pel que són catalans i catalanes, els peatges ja han de ser gratuïts al nostre país. Més quan no hi ha vies alternatives, en la gran majoria dels casos. En la gran majoria dels casos no hi ha una via alternativa que permeti anar amb seguretat a través del transport privat. O sigui, agafar una via alternativa és posar en risc la vida de les persones que han d'agafar aquesta via alternativa. Com estem veient a la Nacional 2, el seu pas per Girona, però també a les nacionals del pas per Tarragona i d'altres. Aquesta és la qüestió. I respecte a la possibilitat de fer iniciatives conjuntes. Nosaltres només farem iniciatives conjuntes amb altres usos polítics quan tornin els teletacs. Considerem que no és creïble davant de la ciutadania i que és un acte de cinisme polític plantejar iniciatives per acabar amb els peatges del nostre país mentre aquestes persones tenen uns privilegis que comporta que sigui el poble qui els hi pagui els peatges, a través dels seus teletacs. Quan tornin els teletacs i, per tant, ens situem en el terreny del poble, és a dir, no pagar com el poble o pagar com el poble, llavors parlarem de les iniciatives per poder conjuntament acabar els peatges aquí al Parlament de Catalunya. Però nosaltres no participarem d'enganys polítics fonamentats en aquests actes propagandístics, però que a l'hora de la veritat mantenen i retenen els privilegis pels diputats del Parlament de Catalunya. Sí, eh, llavors, eh, del que vostès diuen, eh, es dedueix que venen dels pressupostos del Parlament. El, els diners per, per sofrar aquests teletacs que tenen els diputats sí. surten del pressupost del Parlament de ca, que té cada any. Sí, sí, els, els teletrets aquests no els paguen ni les persones ni els partits polítics, Es paga el Parlament de Catalunya. Els tenia tots els diputats o del... Tots, tots. de si tens cotxe o no tens cotxe. És a dir, que és probable que alguns d'aquests teletrets els estiguin fent servir familiars. És probable que aquests teletrets estiguin passant de mà en mà Parlament paga 135 dretes cada any, d'ús il·limitat, i que se li entreguen a cadascun dels diputats, tinguin o no carnet de conduir. Tenir... Tinguin o no cotxe. No, sé si no ho, no ho sabem, però és una pregunta que ja hem entrat en el Parlament de Catalunya. Quin cosa ha representat en els últims 10 anys els teletacs? Ens sembla que és una primera mesura d'ètica política retornar aquests teletacs per part d'aquells partits polítics que vulguin eh, plantejar a la fi dels peatges al nostre país. Això ens sembla una mesura d'ètica política. Molt bé. Doncs moltes gràcies i només dir-los que la iniciativa del, del No Vull Pagar en aquests moments compta ja amb centenars de persones que s'hi han apuntat a l'esdeveniment del primer de maig i amb milers de persones convidades a través de l'esdeveniment del Facebook, cosa que ens fa pensar que serà un èxit d'assistència i de mobilització i al qual, doncs, evidentment, convoquem a tots els ciutadans de Catalunya a participar-hi. Gràcies.